Són les 6. A punt. Notícies. Bona vesprada. La Comissió per un finançament just per a la Comunitat Valenciana, on hi ha empresaris, sindicats i partits polítics, excepte el PP, que se'n va excloure, presentarà demà a les 10 del matí davant del Ministeri d'Hisenda la seva proposta. També les conclusions de l'informe dels experts per exigir al govern espanyol la convocatòria de la Conferència de Presidents Autonòmics per a la reforma del sistema de finançament. El que pretén la Comissió per un finançament just és forçar la iniciativa del govern de Rajoy per a iniciar la reforma del sistema de finançament autonòmic. La Comissió per un finançament just de la Comunitat Valenciana es reunirà divendres dia 4 de maig a Palma amb el govern de les Illes Balears. Vol crear una aliança interterritorial. José Muñoz, del PSPB. Ser capaces de generar esa alianza interterritorial que de alguna manera ayude a que los instrumentos del Estado, fundamentalmente la iniciativa por parte del gobierno de Mariano Rajoy, sea tenida en cuenta y fundamentalmente seamos capaces de provocar que este movimiento lleve a lo que ha explicado Ismael, ¿no? O sea, pues que se convoque la conferencia de presidentes. Escoltem Jaume Montfort de Podem i Àgueda Micó de Compromís. Tenim una situació que condemna la ciutadania del País Valencià a ser menys que la resta. La província de Zamora tindrà en esta proposta de pressupostos 1.600 euros per habitant, o la de Ourense 1.400 o la de Cuenca 1.031 euros per habitant. En canvi, la província de Castelló en tindria 249, la de València 162 i la d'Alacant arribaria just a 100 euros per habitant. La pensió mitjana a l'abril ha crescut un 1,8% a la Comunitat Valenciana i se situa ara en poc menys de 861 euros. Pel que fa a la pensió de jubilació, s'ha situat en menys de 986 euros. Són dades publicades avui pel Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social. La pensió mitjana de jubilació de tot Espanya ha crescut un poc més i supera ara els 1.080 euros mensuals, vora 100 euros més que la pensió valenciana. La Comunitat Valenciana es troba entre les 7 comunitats autònomes que tenen la pensió per davall de 1.000 euros. En el conjunt d'Espanya, la despesa en pensions ha crescut vora un 3% respecte al mateix mes del 2017. El president del govern i del Partit Popular, Mariano Rajoy, protagonitzarà un acte el pròxim 5 de maig a la ciutat d'Alacant, que des de la passada setmana està en mans dels populars. Així ho ha anunciat en un comunicat el PP de la Comunitat Valenciana. El 2018, Rajoy ha visitat 2 vegades les comarques del sud. La primera va ser el 2 de febrer, quan va estar a l'aeroport de l'Altet amb motiu de la celebració del 50 aniversari del recinte. La segona ocasió va ser el 17 del mateix mes en un acte de partit, quan va assistir a ells a una convenció del Partit Popular sobre pimes i autònoms. El jutjat d'instrucció número 15 de València ha decretat l'obertura de juí oral als responsables de l'empresa pública Emarsa. S'atribueixen 4 delictes fiscals a Enrique Crespo, exalcalde de Manises i exvicepresident de la Diputació de València, a Esteban Cuesta, exgerent de l'empresa, i a l'empresari Jorge Ignacio Roca. A Crespo, Cuesta i Roca es reclamen també en concepte de responsabilitat civil prop d'1.400.000 euros i una multa d'uns 3,3 milions d'euros. Esta última quantitat en concepte de fiança l'han d'abonar abans de 10 dies. El jutge ha decretat la responsabilitat civil subsidiària de l'EMSI, l'entitat metropolitana de serveis hidràulics, entitat successora de Marsa. La Policia Nacional ha detingut avui a Màlaga un home de nacionalitat marroquina que suposadament enviava diners a Turquia perquè la seva esposa, una de les terroristes més buscades i perilloses d'Europa, viatjara a Síria i s'integrara en l'organització Daesh. Segons informa el Ministeri de l'Interior, el detingut de 35 anys i amb residència legal a Espanya donava suport als plans de la seva exparella per a integrar-se en Estat Islàmic, en companyia d'un altre jihadista a qui va conèixer en internet. I en els esports parlem de futbol, perquè esta nit el Llevant pot fer un pas de gegant per a la salvació. Els granotes han viatjat avui a Bilbao, on a les 9 de la nit jugaran contra l'Atlètic de Bilbao. A pesar que es tracta d'un rival difícil, l'entrenador Paco López confia a sumar els 3 punts. Es un equipo, y sobre todo en su campo, difícil. Pero, bueno, yo creo que nosotros también hemos demostrado que somos capaces de plantarle cara a cualquier equipo y que estamos en disposición de poder ganar cualquier partido porque lo hemos demostrado. Amb el Màlaga i les Palmes, matemàticament en segona, el Llevant es juga la permanència amb el Deportivo. Els de Paco López trauen 6 punts als gallecs. Una victòria avui ampliaria a 9 la diferència i els granotes fregarien la salvació definitiva. Més informació a les 7 i en apuntmedia.es.
Cada divendres obrim l'Escoleta, un punt de trobada per a pares i mares, amb propostes d'oci per a tota la família, consells del pediatre, educació i molt més. Perquè els xiquets venen sense manual d'instruccions, cada divendres a la 1, l'Escoleta en A.Media. I ara que ja esteu ben informats així en la sintonia d'Apunt, comencem en caixa de ritmes amb bona música fins les 7 de la vesprada. I per fer-ho, iniciem esta singladura musical amb King Convoy, des de Gandia, plena de vida.